Feia ja molts anys que no pujava muntanyes de 8.000 metres, sí que havia estat fent escalades més tècniques, però quan començo a treballar la inclusió mitjançant l'esport, quan conec a Pindep, quan veig el gran treball que fan doncs amb aquests mal anomenats discapacitats, quins valors, la constància, l'esforç, el sacrifici, aquí neix el 3x8.000. De fet, la intenció de pujar 6 muntanyes de 8.000 metres en 365 dies neix d'ells. I penso que aquell símbol que em fan i que és protagonista amb les grans muntanyes és una de les grans motivacions que m'ha portat a tornar als grans cims. Vol al cim del Brad Peak! Ja tenim el cim. Cim del K2. L'àliga vola de nou. Tercer 8.000 amb 70 dies. L'àliga vola de nou. Sí, cim del Nanga Parbat. Cinquè cim del 3x2x8.000. Sí senyor. I l'àliga vola de nou. Vola de nou. 608.000 en un any, entre juliol de 2018 i juliol d'aquest any. Vamos! Ja el tenim. I l'àliga vola de nou. L'àliga vola de nou. L'àliga torna a volar i em porta a un nou 8.000. Aquí em venen al cap tot allò per lo que neix aquest projecte. De fet, les associacions que estan darrere, des de Pindep, des de Biarsi, des de Rodamunt, des de Síndrome de Williams, tots ells estan fent un gran equip per ajudar-me també a pujar aquestes muntanyes i al mateix temps estem demostrant que les discapacitats i els límits només estan als nostres caps, que els límits no existeixen i que amb esforç i amb sacrifici es pot aconseguir qualsevol somni.